Hola, sóc Josep Torrent, creador i narrador de Mindcast 30, un podcast que resumeix idees i llibres en càpsules d'uns 30 minuts pensades per fer-te reflexionar. Principalment en català amb algun contingut en castellà o anglès, comparteixo pensaments clars, estructurats i fàcils de processar, combinant reflexió pròpia i coneixement aliè. L'objectiu és que puguis absorbir idees rellevants sense perdre temps. Tot en un format accesible i inspirador que et faci pensar cada episodi. Mindcast 30 resume ideas y libros en cápsulas de 30 minutos para hacerte pensar. Contenido claro y fácil de procesar. Mindcast 30 summarize ideas and books in 30-minute capsules to make you think. Clear, easy to digest content. ¿Estás llest? Are you ready? ¿Estás listo? Let's go! Bon dia, benvinguts i benvingudes a la vostra casa Mindcast 30, on intentem donar una mica de llum a segons quins temes. Avui m'agradaria fer un petit podcast, un petit manual sobre hipoteques, lloguers i llibertat financera en un temps, aquest 2025-2026 que ens entra, en el que tot està una miqueta enterbolit. Vivim en una època curiosa. Els pisos es venen com si fossin fruita madura. Els bancs ens expliquen històries disfressades de números i els lloguers estan limitats per la llei, però els interessos no tenen cap límit. Enmig d'aquests caos immobiliari, fiscal i emocional, acabem prenent decisions molt importants amb una informació molt parcial. Per por, per inèrcia, perquè tothom ho fa, o perquè creiem que comprar sempre és millor que vendre i que llogar sempre és millor que esperar. Avui no parlarem de com fer-se ric, parlarem d'alguna cosa una miqueta més bàsica i més profunda i amb tota la humilitat del desconeixement del sistema capitalista econòmic des de dins i sobretot de com funcionen els bancs. Avui parlarem hipoteques, lloguers i sobretot de llibertat financera personal. Benvinguts a Mindcast 30, comencem doncs amb la gran il·lusió de la hipoteca. Tothom diu que comprar és invertir, però fins que no tens l'habitatge pagat del tot, no tens una inversió, tens un deute, i això ho sabem, que viu amb tu cada dia. Els bancs ens venen una sensació d'estabilitat, quotes perfectes, números bonics, un futur controlat. Però aquesta és la il·lusió. La realitat és que una hipoteca no es mesura pel tipus d'interès anunciat. El tipus real inclou interessos acumulats, assegurances, comissions, productes vinculats i el factor temps. I per això hi ha una frase molt essencial. Una hipoteca barata no és la que té un tipus baix, és la que s'acaba ràpid. I aquesta diferència ho canvia tot. El banc, els primers mecanismes, pensa una cosa, que els anys són seus, no teus. Quan firmes una hipoteca, el banc no és ingenu. Els primers 8-12 anys, gairebé tot el que paga són interessos. Si no, com a mínim la meitat de la quota són interessos. La sensació és la que estàs avançant, però el capital pendent baixa bastant poc. És una màquina que està dissenyada així, des de fa temps, no és un accident. Per això, amortitzar anticipadament és un superpoder financer. No només et redueix el deute, redueix l'oxigen que el banc respira de tu. Clar, la pregunta de fons és, tinc un pis en propietat, el puc llogar? És una bona idea? Sobre el paper sí, tothom et dirà lloga, has de tenir patrimoni, un actiu, ingressos recurrents, diversificació, però al món real, si estàs en una zona tensionada, no pots posar el preu que vols. Cada any pagues l'RPF, assegurances, comunitat, manteniments, i les rendibilitats netes sovint són molt baixes. Molts propietaris creuen que guanyen 900 euros, 1.000, però en realitat són 200, o depèn de com, 0. I aquí entra la veritat incòmoda. La rendibilitat d'un lloguer normal no pot competir amb els interessos d'una hipoteca gran. A llarg termini, el lloguer et sumarà una mica, però la hipoteca et resta molt. Llavors caiem en un pecat, que és el d'ajornar l'amortització. Aquest és l'error més estès, la idea de ja ho faré. Ho aguanto 2 o 3 anys, potser el mercat puja, potser després d'haver llogat el pis em surt a compte, acumularé patrimoni. Aquestes frases costen milers d'euros, literalment. Cada mes que mantens un deute gran és un mes en què pagues diners que no recuperaràs mai. La psicologia financera és l'enemic més subtil. Per fer-te un exemple una mica realista, amb unes xifres pensades a grosso modo, però si qualsevol taula de calculació d'hipoteques o inclús pots anar a ChatGPT i preguntar-li que et faci una taula d'interessos, no sé, en aquest cas podem parlar de, tens una vivenda que costa uns 200.000 euros, la tens pagada i tu vols comprar una nova vivenda
i ficar el pis de lloguer i d'aquesta manera doncs, no sé, guanyar aquests 900 o 1.000 euros, depèn de la zona on l'estiguis visquent. Així, a grosso modo, pis comprat, pagat, hipoteca pendent, 290.000 euros perquè és la part que et dona el banc, una quota a 25 anys, diguem, d'uns 1.400, 1.500 euros al mes. Els interessos que pagaràs, si no fas res, seran uns 115, 118.000 euros així per sobre. Recorda aquesta xifra. Suposa que tens un pis, aquest pis en propietat, amb una zona tensionada, i tu vols posar-lo al lloguer per 930 euros, per dir alguna cosa. Compte que has de pagar la comunitat, les assegurances, despeses anuals. Segurament es podrà carregar alguna part a l'inquilí, però anem en compte també amb les lleis que estan actualment, que protegeixen molt a l'inquilí, que està molt bé perquè s'ha de fer. Totes aquestes despeses, després de pagar impostos, poden quedar-te en 450 i 500 euros mensuals, amb sort. Això vol dir uns 6.000 euros anuals, nets. Els interessos anuals d'una hipoteca poden ser entre 10.000 i 13.000 euros l'any. És a dir, que potser, si fas els números per sobre, amb el lloguer pagaràs entre la meitat o el 70% com a màxim dels interessos d'aquesta hipoteca. És a dir, el que guanyes de lloguer no compensa el que pagues en interessos, supera àmpliament la rendibilitat i quan més temps mantens aquesta situació, més perds. Ara comparem-ho amb una acció diferent. Aquesta propietat que tens ja pagada, diguem, no sé, de 210.000 euros, un cop venuda, un cop pagada les comissions a l'immobiliari, si hi ha una petita plusvalia o no, però aquesta plusvalia, si tu t'estàs comprant un pis, una vivenda, com a vivenda principal i inverteixes tot, no hauràs de pagar plusvalies, amb el qual anem a fer l'escenari de que són 200.000 euros que amortitzaràs de cop. Et queda aleshores una hipoteca de 90.000, 95.000 euros. Si la poses a 10 anys, la quota et baixa a uns 900, 950. I els interessos totals, en aquest cas, aquests 10 anys pagaràs com a molt entre 8.000 i 10.000 euros en tota la dècada. La diferència, si fas números, és brutal. Estalvies més de 100.000 euros en interessos, t'alliberes 15-20 anys abans i recuperes aire financer real. Aquest és el poder del factor temps, però ningú t'ho explica. La força del temps, la llibertat està en reduir anys i no quotes. Reduir quotes et relaxa el mes, reduir anys et relaxa la vida. Aquesta és una veritat que costa de veure quan estàs dins del sistema, però quan la descobreixes tot canvia. Una quota baixa, doncs, et dona comoditat immediata. Pagues menys, tens la sensació de que tot és més lleuger, que el mes t'arriba amb més marge. Però aquesta comoditat és un miratge. Si el preu a pagar són dècades de dependència, perquè cada mes que pagues una quota baixa, el banc està cobrant interessos al ritme que ell vol, no al ritme que et convé a tu. En canvi, quan tens un termini curt, passen les coses molt importants. La quota deixa de decidir per tu. Ja no és la hipoteca la que mana sobre el teu calendari, els teus sous, els teus somnis o les teves decisions professionals. Ets tu qui recupera el control, ets tu qui marca el ritme. Els interessos cauen a la meitat o fins i tot a una tercera part. És sorprenent com una hipoteca de 25 o 30 anys pot tenir interessos totals que tripliquen els d'una de 10 o 12 anys. La diferència no és només econòmica, és emocional, és energia que deixes de perdre. Apareix una cosa que abans semblava impossible, capacitat real d'estalvi. No aquell estalvi simbòlic que surt del que sobra, sinó un estalvi conscient, mensual, consistent. Un estalvi que obre portes, que genera opcions i que construeix un futur que no depèn de ningú més. Pots invertir en creixement personal de veritat, i no parlo només de cursos, llibres, audiollibres, etc. Parlo de temps per crear, per canviar de feina si cal, per dedicar-te a un projecte propi, per respirar sense aquella sensació si em passa alguna cosa no arribo. Aquest és el luxe més gran que existeix, el luxe del temps. I tens opcions, tens aire, tens tranquil·litat. Quan el termini és curt, deixes de viure pendent de si puja l'Euribor, de si el banc canvia de condicions, de si tens un imprevist. Una hipoteca curta és com obrir finestres en una casa fosca. De cop entra llum. Perquè les persones necessitem també un marge emocional, no només marge econòmic. I una hipoteca curta t'ho dona tot alhora. Els bancs, en canvi, viuen d'una altra cosa, viuen de terminis llargs. Com més anys necessitis, més interessos pagues, més temps et tenen lligat. Més estable ets per ells com a client i més diners generes durant dècades. Però tu no vius 30 anys pensant en interessos, tu vius 30 anys pensant en tu. I aquí està el gran secret que ningú explica. La llibertat financera no neix de pagar poc cada mes, neix de pagar durant menys temps. Quan la hipoteca deixa de ser una presència constant en la teva vida, quan abaixes terminis, quan tanques deutes abans d'hora, quan deixes de regalar anys al banc, aleshores sí, la vida s'eixampla, el futur té espai i la tranquil·litat deixa de ser un desig i es converteix en una
realitat. Un banc sempre et parlarà amb una veu suau, correcta, tranquil·litzadora. Et dirà frases com: si finances a 30 anys, la quota et quedarà molt més baixa. És més còmode per al teu dia a dia. Millor tenir marge cada mes. I a primera vista sembla un consell honest. Qui no voldria pagar menys cada mes? A qui no li agradaria tenir 150 o 200 euros més de respir mensual? Però aquesta és només la cara amable de la història. El CatBank no et dirà mai, malgrat que tu creguis que són amics teus, i literalment mai serà: si finances a 30 anys pagaràs gairebé el doble d'interessos i això per nosaltres és un negoci excel·lent. Pensa que el banc no és un enemic, vale? No els volem posar aquí com els dolents de la pel·lícula, però tampoc és el teu amic. És una empresa, i l'empresa viu de dues coses: del temps que trigues a pagar i del volum d'interessos que generes mentre pagues. Per això, quan tu penses en quota baixa, el banc pensa termini llarg. Quan tu penses comoditat mensual, el banc pensa client de 30 anys. És gairebé poètic, però dolorós. Com més temps necessitis, més diners guanya ell. Això explica per què mai et trucaran per dir-te: he vist que tens estalvis, potser podries amortitzar una mica i estalviar molts interessos. O difícilment sentiràs: et recomano passar l'hipoteca a 12 anys, encara que la quota sigui una miqueta més alta. No. Això no passarà mai. Per què? Perquè una hipoteca curta és bona per tu i perquè una hipoteca llarga és molt bona per ells. Per què no volen que amortitzis, doncs? Perquè el negoci no és la pedra ni l'oficina, ni el gestor simpàtic, és el temps. Tu els dones temps i ells converteixen aquest temps en interessos, en beneficis, en marge. I aquí arriba la part que costa d'acceptar però que allibera quan la comprens. El banc no està pensat per fer-te lliure, està pensat per fer-te client. I un client que paga 30 anys és infinitament més valuós que un que paga 10. Què vol dir això per tu? Que cada euro que destines a reduir capital té un poder immens. Cada amortització és com tancar una finestra per on se n'anava la teva llibertat. Cada miler d'euros que redueix capital redueix futurs interessos, futur patiment, futura dependència. I per això que quan et trobes amb una venda d'un pis, un bonus laboral, una herència inesperada, un estalvi gran acumulat o simplement un molt bon any laboral, la millor jugada, la més intel·ligent i la més estratègica, econòmicament parlant, no és comprar més coses, ni fer un viatge més llunyà, ni renovar el cotxe. La millor jugada és una altra: amortitzar, reamortitzar i tornar a amortitzar. Fins que el banc deixi de ser l'amo invisible de les teves nits. Perquè la llibertat financera no es construeix guanyant més, es construeix devent menys. I aquesta és exactament la veritat que el banc no t'explicarà mai. Ara sí, si tu tens una empresa, el panorama financer canvia completament. Allò que com a particular sembla una aposta arriscada o massa pesada, com a empresa pot convertir-se en una oportunitat molt diferent. Invertir en habitatge a títol personal pot ser una llosa: hipoteques llargues, com hem dit, interessos elevats, impostos, incertesa del mercat. Però quan ho mires amb els ulls empresarials, el joc canvia. Una empresa no compra per tenir, compra per generar rendiment, optimitzar impostos i millorar patrimoni. El criteri és una miqueta més fred, més analític, menys emocional. I la pregunta ja no és «m'ho puc permetre?», sinó «quin flux de caixa em genera?» o «quin és el cost d'oportunitat?». Una empresa pot deduir despeses que una persona física no podria, amortitzar actius d'una manera fiscalment eficient, utilitzar el patrimoni com una garantia per impulsar projectes més grans i, sobretot, despersonalitzar la decisió. Quan la vivenda entra en el joc empresarial ja no es tracta d'arrossegar una hipoteca durant anys, sinó de construir una estratègia patrimonial. El que personalment pot ser una càrrega, a nivell empresarial pot ser una palanca. Un actiu que multiplica, que dona estabilitat al negoci, que genera fluxos recurrents i que s'integra en una visió a llarg termini. Aquesta és una diferència essencial. A títol personal, una vivenda pot restar llibertat. A nivell empresarial pot crear oportunitats. Depèn de com la miris. I sobretot depèn de quina partida estàs jugant. Per tant, la decisió final és llibertat versus inèrcia. Com ho fem, això? Mantenir un pis o mantenir un deute massa gran no és una decisió financera, és una decisió emocional. Tens por a equivocar-te, tens por a perdre oportunitats. I si puja el meu pis en 3 o 4 anys, aquesta vivenda, aquest patrimoni que tinc? Però si poses les xifres avui damunt la taula, la realitat es fa molt simple. Mantenir un pis poc rendible no és invertir, és encallar capital. Mantenir una hipoteca gran no és estabilitat, és regalar diners al banc. I la llibertat financera es construeix tallant llest, no acumulant-lo.
La valentia en finances acostuma a ser això, tancar etapes. Per tant, l'economia va d'això, l'economia personal no va de tenir més, va de tenir millor, de viure millor, de poder respirar, de no dependre d'un banc o d'una entitat financera, d'un inquilí, d'una ocupació, d'una normativa canviant, de reparacions. Va d'entendre què et dona pau i què et roba energia. Aquest episodi no és un manual universal, és una invitació humil a mirar els números fredament, amb els ulls nets, sense por i amb una perspectiva objectiva i real. I potser la resposta per a moltes persones és simple. Menys deutes, més vida. Aquí acabem aquest episodi número 12. Gràcies per escoltar, com sempre, Mindcast 30. Ens trobem aquí, proper, el número 13. A veure què portem. Que tingueu un molt, molt bon dia.